Els pròxims dies els responsables dels 46 instituts que imparteixen el batxillerat nocturn sabran si poden matricular alumnes per al curs vinent. Ho ha explicat Ernest Maragall al Matí de Catalunya Ràdio. Determinats centres en aquests moments podran seguir oferint aquests serveis i és el que estem tractant aquests dies de definir, i potser el que cal és que, en fi, que tothom sàpiga que ho farem escoltant i estudiant i analitzant correctament totes les dades actuals, on hi ha més demanda, de quin perfil són els estudiants. La Conselleria vol que els alumnes que deixin de fer el batxillerat nocturn presencial l'estudiïn per internet a l'IOC, l'Institut Obert de Catalunya. Entre els motius que alega el departament hi ha el grau d'absentisme al batxillerat nocturn, el percentatge molt baix d'èxit escolar, al voltant del 40%, i el fet que el nombre de matriculacions ha baixat molt els últims 5 anys. Els sindicats i els pares veuen aquest anunci com un atac contra l'ensenyament públic. Per això han anunciat concentracions per demà i jornada de vaga el 14 de maig. La sorpresa ha estat general, tot això és de la setmana passada, i ens estem movent una miqueta per intentar que això continuï. Si no, almenys l'última notícia que ens ha arribat és que en alguns centres podria continuar el batxillerat nocturn. Clar, aquí vindrà un tira i arronsa. Cada un de nosaltres entendrem que és en el nostre en el que han de continuar aquests estudis. A Catalunya hi ha 4.900 persones que fan l'esforç d'intentar treure's el batxillerat en instituts com aquest. Cobra les portes a les 8 del matí i no les tanca fins a 11:15 de la nit. Manel Alias, TV3, Barcelona.